Benvinguts al Tot o Res, soc l'Ares Teixidor i si m'acompanyeu avui posarem a prova 3 concursants més, a veure si poden derrotar el nostre mestre. Ells són la Cristina, el Josep Maria i el Jordi. Què tal, com esteu? Bé. Bé? Nerviosos? Nerviosos, però preparats. Esperem fer honor a la primera part del tot. Esperem que sí. Jo el que espero és que avui els temes siguin favorables, perquè heu de lluitar contra un mestre que tot seguit us presento. És el segon programa amb nosaltres, té 39 anys, és dissenyador gràfic i creador de projectes audiovisuals. I a l'últim programa no va guanyar el pot perquè va fallar una pregunta que la seva parella sí que se la sabia. Ell és el Xavi Bras. Què tal, Xavi? Molt bé, molt bé. Molt bé. Sí, molt millor aquí, eh? Sí, molt millor, però, escolta, a l'últim programa et van fer dormir al sofà, la teva parella? Quasi. Era una pregunta de la pel·lícula La La Land que van a veure amb ella i no podia ser. No sóc tan curiós com ella mira moltes coses després i jo no tantes. Vaig mirar unes quantes, però... Avui no tries cap tema de cinema, per si de cas. No, seguirem, millor amb aquest. Ja saps que per defensar el teu lloc, Xavi, has de tenir molt en compte la informació que et donaré dels aspirants que tens davant. Comencem. Per començar, vull presentar-vos a la Cristina Salvatierra. Ella té 46 anys i ve de Gavà. És odontòloga, li agrada molt el cinema i fins i tot ha fet un curs de guió cinematogràfic. Els seus gustos musicals van des dels Beatles a Puccini, passant per Llach, Sting i Queen. Què tal, Cristina, com estàs? Molt bé, una mica nerviosa, però... M'han dit també que col·lecciones nines i que la majoria són pèl-roges. Sí. I què vol dir? Per què? No ho sé, però em vaig donar compte quan ja portava unes quantes, m'agrada molt. Sí, m'encanta la gent que té el cabell pèl-roig. No en tens cap de morena ni de rosa? Alguna n'hi ha, però la majoria són pèl-roges, sí. Que curiós. Sí. Benvinguda i molta sort. Gràcies. En segon lloc, vull presentar-vos al Josep Maria Llort. Ell té 64 anys i ve de Tarragona. És mestre artesà forner, però actualment treballa de funcionari a l'Ajuntament de Tarragona. Li agradaria viatjar a Roma o Gràcia per la seva cultura i perquè són les ciutats bressol de la civilització. Benvingut, Josep Maria. Hola, benvingut. Què tal? Jo no col·lecciono nines com ella, però doncs col·leccionem altres coses. Però el que m'han dit és que ets casteller de la colla Jove Xiquets de Tarragona. Correcte, doncs... Ara vull dir, ja no puc parar per castells perquè ja tenim una edat i ja... Fas d'enxaneta? No, l'enxaneta feia el meu xiquet. Jo parava a baix de tot. Benvingut i molta sort. Molt bé, gràcies. Per últim, em toca presentar al Jordi Vilà. Ell té 37 anys i ve de Barcelona. És llicenciat en Humanitats i té un màster en Història i Cinema Contemporani. Actualment treballa de professor d'Història i Cultura Audiovisual. Viu amb l'Enxanet, el Maulet i l'Ermengol, que no són els seus fills, sinó que són els seus 3 gatets. Bona tarda, Jordi. Bona tarda. Què tal? Molt bé. No has vingut amb els gatets? Volien venir. Sí? Sí. Què ha passat? Sí, hem tingut una mica de picabaralla, però s'ha mudat cada casa. No passa res, Més que ens res perquè estaran deixen veient. molt de pèl i, clar, s'anarà amb aquest jersei. Benvingut i molta sort. Moltes gràcies. Sort als 3. Mestre, què et semblen? A simple vista. Molt bé, home. Semblen simpàtics, no? Sí, ho són, però venen fortets, Bueno, millor, no? Ja sabeu que només un dels 3 aspirants podrà lluitar cara a cara contra el mestre en el duel. Avui juguem per un pot de 5.600 euros, a veure si el fem pujar molt. Els temes d'avui són aquests. Actrius catalanes, gats, presidents dels Estats Units, Lluís Llach, Roma. Mestre, què et semblen aquests temes? Bueno, correctes. Correctes? No tiraré coets, però, bueno, mira, bé. Ja saps que és molt important pensar la teva estratègia. De vegades, el mestre el que fa és donar-li als concursants els temes que més controlen per pujar al pot, i d'altres el que prefereix és treure's el rival més perillós de sobre i li dona el tema que menys domina per guanyar ell diners amb els rebots. No sé quina de les 2 estratègies triaràs. Sempre hi ha una tercera opció, que és fer el que et roti, que també és una bona opció. També passa. Què vols fer? Anirem a fer mal, no?, una mica? Sí? Fantàstic, ja m'agrada. Comencem per la Cristina. Recordo que és odontòloga, li agrada el cinema, la música de diferents estils. Jo veig alguns temes que li poden anar bé. Actrius catalanes, Lluís Llach... No sé. Com ho veus tu, mestre? Què fem amb la Cristina? Jo crec que li posarem Roma amb ella. Roma per la Cristina. Com t'hi trobes amb Roma, Cristina? Ja veurem què passa. Ja veurem.
Josep Maria. Josep Maria és forner, treballa per a l'administració, li agrada la cultura, la història. Abans hem dit que li faria gràcia anar a Grècia. No sé, mestre. Ametlla gats. Quin tema? Gats. Gats? Bé, jo sóc felí, però bé, esgarrapo també. Continuem amb el Jordi. Molt bé. I amb ell, presidents dels Estats Units. Jordi, presidents. T'hi haguessis trobat millor en gats, però clar. Bueno, Veurem què tal. també hi ha presidents que violen, que esgarrapen, També és veritat. que deixen pèl. Doncs ja ho tenim tot a punt. Que comenci l'eliminatòria. Primera pregunta, Cristina. Qui va criar Ròmul i Rem? La seva germana, la dona que els va treure del Tíber, una lloba, una dida de Palau. Una lloba. Una lloba. La resposta és correcta, una lloba. Quin exjugador del Barça va fitxar el 2011 pel Roma? Alves, Boyan, Guardiola, Eto'o. Bojan? La resposta és correcta. Qui protagonitza The Young Pope, sèrie de l'HBO que passa quasi íntegrament al Vaticà, a Roma? Ryan Gosling, Jude Law, Ewan McGregor, Jonathan Rhys-Meyers. Diria Jonathan Rhys-Meyers. La resposta és incorrecta. Mestre, Jude Law. la resposta és correcta. Paolo Sorrentino, director de Young Pope, va recrear tota la Capella Sixtina en un plató. Impressionant. Continuem? Bé, Cristina, un bon inici? Sí. Ara anem a pels gats. Preparat? Miau. Miau, miau. Primera pregunta. Quin poder té el gat de Cheshire a Alicia al País de les Meravelles? Llegir la ment, desaparèixer, hipnotitzar, fer adormir l'Alicia. Bé, com que no la sé, ho direm així. A la tantum. Jo diria que feia dormir Alicia. La resposta és incorrecta. Josep Maria, mestre, rebot. Hipnotitzar. La resposta és incorrecta també. La resposta correcta és desaparèixer. Continuem. Josep Maria, quin personatge de la sèrie Friends cantava Smelly Cat? Mònica, Ross, Phoebe, Joey. Ningú dubte. Jo diria que el Ross. Ross. La resposta és incorrecta. La Phoebe. Mestre, rebot. La Phoebe ho diu convençut. Comprovem. La resposta és correcte. Per últim, Josep Maria, quina d'aquestes frases significa que no has de donar lliçons a algú amb experiència? Dona gat per llebre, gat escaldat amb aigua tèbia en té prou, buscar 3 peus al gat, a un gat vell no li diguis mix. Que no has de donar lliçons a algú. Donar gat per llebre. La resposta és incorrecta, Josep Maria. Mestre, rebot. Jo estic dubtant entre la de gat escaldat i un gat vell. No, a un gat vell no li diguis mix. La resposta és correcta. Josep Maria, miau marra miau. Miau, marra, miau. Continuem amb els presidents dels Estats Som-hi. Units. Som-hi, primera pregunta. Qui va ser el primer president dels Estats Units? Abraham Lincoln, George Washington, John Kennedy, Franklin Roosevelt. George Washington. Marquem-ho. La resposta és correcta. Qui interpreta el president dels Estats Units a la pel·lícula Air Force One? Kevin Spacey, Sean Connery, Harrison Ford, Ed Harris. Harrison Ford. La resposta és
Correcte, Jordi. Per últim, quin diari va destapar el cas Watergate que va provocar la dimissió del president Nixon? The Wall Street Journal, The New York Times, The Washington Post, Daily News. Aquí dubto més. En principi estaria entre el Wall Street Journal... Sí, no sé. El Daily News el descartaria. A veure, Watergate. Washington Post... Va, me la jugo amb el Wall Street Journal. La resposta és incorrecta, Jordi. Mestre, El Washington Post. la resposta del mestre és correcta. Repassem marcadors. Veiem com van. Cristina, 200 euros, Josep Maria, 0 euros i Jordi, 200 euros. I el mestre ha guanyat 400 euros, que ja sabeu que van directament al pot del programa. Mestre, m'has de dir com els has vist? Com has vist la teva estratègia en funcionament? T'ha anat bé, no? Bé, m'ha agradat bastant, sí. Sí? I els temes també, que em pensava que no m'agradarien tant, però no estan mal. Ja saps que ara és el moment de fer els canvis oportuns. Els temes d'avui són aquests. Actrius catalanes, gats, presidents dels Estats Units, Lluís Llach, Roma. Ho deixarem tot igual. Com? M'ha agradat molt com ha anat i deixarem tot igual. De veritat? Sí. Continuem amb els mateixos El temes? mateix, sí. Doncs això vol dir que a la Cristina li tornem a donar Roma. Roma. Al Josep Maria, miau. Me recordaré de tu. I per últim al Jordi, Presidents dels Estats Units. presidents dels Estats Units. No sé, com ho veieu? Bueno, Han quedat sense paraules. Jo Home. també. No m'ho esperava. I això és perquè vols, què? Per tenir clar quina és l'estratègia que m'he No, perdut perquè ara mateix. m'ha agradat com ha anat i m'he vist més fort en aquests temes del que em pensava, Molt amb bé. la qual dic, bueno, pot ser que Bona funcioni. estratègia, ja està tot dit. Comença la segona ronda de la fase eliminatòria. Cristina, primera pregunta. Quin d'aquests ingredients és típic de la cuina romana? Vísceres, sardines, carn de cangur, peix espasa. De la cuina romana. Cristina? La veritat és que no ho sé, però Hola? diria Dic, ostres. sardines. Marquem-ho? La resposta, Cristina, és incorrecta. No és sardines. Mestre, rebot. Peix espasa. Peix espasa. La resposta és incorrecta. La resposta correcta és vísceres. Les sardines i el peix espasa són típics del sud d'Itàlia, de Sicília sobretot, i la carn de cangur és típica, per exemple, d'Austràlia. Vísceres era la resposta correcta. Continuem, Cristina. Vale. Segons la tradició, què et recomanen que facis a la Fontana di Trevi si vols tornar a Roma? Mullar-te el front amb aigua de la font, tirar una moneda a l'aigua, beure 2 gots d'aigua de la font, banyar-t'hi. Estirar una moneda. La resposta és correcta. Diu la tradició també que si n'hi tires 2, trobaràs el gran amor de la vida, i si en tires 3, us casareu ben aviat. Jo n'hi vaig tirar 3 i aquí estic. Continuem. Quin d'aquests cantants va néixer a Roma? Rafael Acarrà, Luciano Pavarotti, Laura Pausini, Eros Ramazzotti. Pues aquí dubto amb dos, la Rafaela Carrà o l'Eros Ramazzotti. Rafaela Carrà. La resposta és incorrecta. Mestre, rebot. Doncs jo anava a dir Pavarotti, però si ella dubta entre aquests dos i ho té tan clar, potser Eros Ramazzotti. La resposta, mestre, és correcta. Gràcies. Rafael Acarrà va néixer a Bologna, Pavarotti a Mòdena i Laura Pausini a Faenza.
L'has donat una pista al mestre. Sí, ho veig. Això ha estat un error. Continuem amb el Josep Maria i els seus estimats gats. Sí, a veure si remuntem. Som-hi, primera pregunta. Quin és el menjar preferit de Garfield? La lasanya, els espaguetis, els macarrons, els canelons. Ai, sempre hi ha dos dilemes. Com que a mi m'agraden, direm els espaguetis. A mi també m'agraden. La resposta és incorrecta. A ell no li agradaven, a tu i a mi sí. Mestre Rebot. Doncs jo també anava a dir els espaguetis. Malament, doncs. Lasanya, canelons, macarrons. Macarrons? La resposta és incorrecta. La resposta correcta és la lasanya. Continuem, Josep Maria. Els gats passen la major part de la seva vida dormint, menjant, jugant, intentant atrapar ratolins. Doncs com que ronquen molt, diem que dormint. La resposta és correcta. Us imagineu passar la major part de la vostra vida dormint? Que avorrit! Qui va interpretar la primera Catwoman? Halle Berry, Julie Newmar, Michelle Pfeiffer, Anne Hathaway. Sempre n'hi ha dos que estàs dubtant. No li diré amb ell quin és que d'això. Guarda-t'ho, ben fet. Correcte. I, per tant, així per edat, direm la Michelle Pfeiffer. La resposta és incorrecta, Josep Maria. No és Michelle Pfeiffer, mestre. Julie Newmar. La resposta és correcta. I per últim anem amb el Jordi i els presidents dels Estats Units. Presidents. Qui va dir la frase «podria disparar la gent a la 5ª avinguda i no perdria vots»? Barack Obama, George W. Bush, Donald Trump, Gerald Ford. A veure, és un disbarat com una casa, aleshores estaríem entre el Bush i el Trump, però... és molt grossa aquesta, És molt grossa. El Trump, no? La resposta és correcta. Quin any va començar a governar el president Clinton? 1994, 1996, 1991 o 1993? Ai, a veure... Ara som el 2017. 2017, portem 8 anys de l'Obama, passem al 99, menys 8 anys, seria el 91. Jordi, ens hem de definir. Tots aquests càlculs, on ens porten? Soc molt dolent en matemàtiques, segur que l'he pifiat, el 91. La resposta és incorrecta. Mestre, Rebot. Per lo que ha dit, diria que és el 93. Jo és que em pensava que era el 94, però ara fent els números em surt el 93, no sé, m'estan ajudant. 93, la resposta és correcta. Què li passava al president Roosevelt? Era tartamut, anava amb cadira de rodes, era gairebé sec, li faltava una cama. Anava amb cadira de rodes. Ho has dit molt convençut? Sí. La resposta és correcta. Això vol dir que és el Jordi el que passarà el duel. La Cristina s'ha quedat amb 300 euros, el Josep Maria amb 100 i el Jordi amb 400. Llàstima, Cristina, Josep Maria, ha estat un plaer. Moltíssimes gràcies per acompanyar-nos. Nosaltres ens quedem amb el Jordi, que ha acumulat 400 euros, i amb el nostre mestre, el Xevi, que n'ha guanyat 700. Continuem jugant amb ells, però abans afegim aquests diners al pot del programa. Avui, per tant, hem fet pujar el pot fins als 6.700 euros. Ara sí, comença el duel. Aquí estem, el duel. Preparats? Va. Sí? Sí. Ja sabeu que guanyarà el millor de 5 rondes.
I només pot quedar un. Així que us recordo els temes d'avui i el mestre en tria un. Actrius catalanes, gats, presidents dels Estats Units, Lluís Llach, Roma. Començarem per gats, perquè ja l'he matxacat molt amb els presidents dels Estats Units i ara anem als gats, va. Digue'm qui dels dos vols que comenci a respondre. Jo. Comences tu. Quines d'aquestes races són de gat? Siamès. Sí. Correcte. Chihuahua. No. No, és de gos. Terrier escocès. No. Correcte, és de gos també. Esfinx. Sí. Correcte. Blau de Viena. Sí. No, és de conill. No ho sabia. Blau de Rússia. Sí. Correcte. Persa. Sí. Correcte. Pequín. Pequín. Un gat pequín, sí. No, és d'ànec. Mau egipci. Sí. Correcte. Jordi, si falles la següent, punt pel mestre. Murguès. Murguès. Sí. No, és de cavall. Punt pel mestre. Aquest no ho sabia. Continuem amb el duel. De moment és el nostre mestre qui s'ha emportat el primer punt d'aquest duel i continuem. Segon tema. Va, fem presidents dels Estats Units, va. Presidents? Té més morbo, no? Qui dels dos vols que comenci a respondre, mestre? Jo. M'heu de dir si les afirmacions següents són certes. L'esposa actual de Donald Trump es diu Ivana. No. Correcte, es diu Melania. George W. Bush té dues filles bessones. Sí. Correcte. Obama va guanyar un premi Grammy. Sí. Correcte, premi al millor àlbum parlat, l'any 2008. Kennedy fumava puros abans. No. Sí. Bill i Hillary Clinton es van conèixer en un bufet d'advocats. Sí. No, es van conèixer quan estudiaven dret a la Universitat de Yale. Ronald Reagan va tenir Alzheimer. Sí. Correcte. Franklin Delano Roosevelt va néixer a Texas. Ai... Sí. No, va néixer a Nova York. No ho sabia. L'actor Jack Nicholson va protagonitzar la pel·lícula Nixon l'any 1995. No. Correcte, va ser Anthony Hopkins. Xevi, si falles la següent, punt pel Jordi. Va. John Adams va ser el segon president dels Estats Units. Sí. Correcte. Jordi, si encertes la pregunta següent, guanyaràs aquest tema. El públic s'emociona, s'emociona. Abraham Lincoln era partidari de l'esclavisme. No. Correcte, va promoure l'abolició de l'esclavisme. Punt pel Jordi. 1-1, empat amunt. Continuem. Tercer tema, mestre, tu diràs. Hosti, és que m'agradaria fer actrius catalanes, però ell també estarà... Va, fem Roma, va. Roma? Roma, va. Qui comença a respondre? Jo. Comences tu? Sí. M'heu de dir quins d'aquests llocs d'interès són a Roma. El Fòrum. Sí. Correcte. Colosseu. Sí. Correcte. Pont Santa Trinitat. No. Correcte, és a Florència. Sir Massimo. Sí. Correcte. Palau de Curcio. No. Correcte, és a Bologna. Panteó. Sí. Correcte. Plaça Navona. Sí. Correcte. Teatre Trastevere. El Trastevere és un barri, però no sé si té teatre. Direm que sí. Correcte. Església de Gesù Nuovo. No. Correcte, és a Nàpols. Jordi, si falles la pregunta següent, el mestre s'endurà aquest tema. Plaça d'Espanya. Sí. Correcte. Molt, molt bé. I empat. Empat amb marcadors també, seguim 1-1.
Llavors... Un a un. Actrius catalanes. Com ho veus bé, no? No gaire, no gaire. No gaire. Comprovem-ho. Qui dels dos comença a respondre? Jo. A quines d'aquestes sèries ha aparegut Clara Segura? Nit i dia. No. Sí, interpretant la Sara Grau. Porca misèria. Sí. Correcte, interpretant la Maria Collado. Estació d'enllaç. No. Correcte. Jet lag. No. Sí, al capítol 3 de la 6ª temporada. Vent del Pla. Vent del Pla? No. Correcte. El cor de la ciutat. Hi ha molts capítols al cor de la ciutat. No. Correcte. Plats bruts. Sí. Correcte, el capítol 45 titulat Tinc pipí. Sí, estava pensant en aquest capítol. Correcte, no, és que t'ho he vist a la cara, dic, deixa'm. Pensava, dic, Tinc pipí. Aquest es va quedar gravat. És aquest, just. Vaya tela. Mare de Déu, com s'està posant la cosa. Cites. No. Correcte. Vinagre. No. Sí! De fet, va ser coprotagonista, va tenir diversos personatges. Jordi, si encertes la següent, guanyes el tema. Majoria absoluta. Si no és en algun capítol perdut, per allà, no. Correcte. Punt pel Jordi, punt per l'aspirant. Mestre, Està difícil. t'ho està posant complicat aquest aspirant. Ja sabeu, només queda un tema, Lluís Llach. El que pot passar és que directament l'aspirant, el Jordi, guanyi el tema, per tant, vagis directament al lloc del mestre, o bé que el guanyis tu, que hi hagi un empat, i llavors buscaríem un altre tema, triaries un altre tema per desempatar. Molt bé. Qui dels dos comença a respondre? Jo. Comences tu. Quines d'aquestes cançons són de Lluís Llach? La tieta. Sí. No, és de Serrat. Amor particular. Sí. Correcte. Diguem no. No. Correcte. Vinyes verdes vora el mar. Sí. Correcte. País petit. Sí. Correcte. Ítaca. Sí. Correcte. Xevi, si falles la següent, l'aspirant t'haurà batut. Amargalida. Amargalida. No. Correcte, és de Joan Isaac. L'àguila negra. No. Correcte, és de Maria del Mar Bonet. Quanta atenció, però un cop acabat el duel el guanyador és el Jordi, per tant, hem d'acomiadar el nostre mestre, que ha estat amb nosaltres 2 programes. Xevi, t'han batut, te'n vas sense res. Sí. Sap greu, espero que la teva parella no hagi encertat totes les preguntes, perquè si no arribaràs a casa i et farà fora. Si no, que vingui ella. Creuem els dits, això. Esperem que sí. Moltes gràcies. Merci De a veritat, vosaltres. un plaer. Gràcies. Adéu, Xevi. Enhorabona, Jordi. Gràcies. Ens quedem amb tu, que en aquests moments ets nomenat el nou mestre del tot o res. Pots creuar la línia. Ara sí, Ara sí. ara ets el mestre. Vinga. I tens la primera oportunitat de guanyar, d'emportar-te el pot del programa. Juguem a la fase final, juguem al tot o res. Arriba el moment decisiu, el moment en el que et pots endur el pot, que l'hem fet pujar fins a 6.700 euros. Mestre, has de triar tema. Actrius catalanes, gats, presidents dels Estats Units, Lluís Llach, Roma. El Lluís Llach m'agrada molt, em cau molt bé i m'encomanaria a Sant Lluís Llach. Sí? Sí, Convençut? sí. Si m'emporto el pot, mira, posaré una estampeta i faré unes espalmetes.
te donarà per unes quantes veletes. Esperem. La pregunta és la següent. L'any 1991, Lluís Llach va posar música a la pel·lícula El lladre de nens. Qui era el protagonista principal del lladre de nens? Toni Servillo, Jean Rochefort, Giancarlo Giannini, Marcello Mastroianni, Daniel Otey, Alain Delon, Franco Nero, Jean-Louis Trintignant. Bueno. Ja saps que tens 8 opcions de resposta Sí. i ara... Intentem eliminar algunes, a veure exacte. si podem Exacte. apurar. Just fem això, el que acabes Vinga, de dir. va, Comencem? som-hi. Actrius catalanes. Per quina obra de teatre va rebre Ana Lizaran el Premi Margarita Xirgo? La nit de les tríbades, Una jornada particular, Capvespre al jardí, La vella Helena. La vella Helena no crec, perquè és un musical. Capvespre al jardí podria ser. Estic entre una jornada particular i Capvespre al jardí. La primera opció, Capvespre al jardí. Marquem-ho. La resposta és... incorrecta. La resposta correcta és La nit de les tríbades. Ni una ni l'altra. Continuem. Intentem-ho ara amb gats. A veure... En el vídeo de gats més antic de YouTube, què fan aquests animals? Toquen el piano, miolen com si parlessin entre ells, mengen, boxegen. El vídeo de gats més antic de YouTube. Posem que miolen com si parlessin entre ells. Marquem-ho. La resposta és... incorrecta. En el vídeo, boxegen. És un vídeo que es va enregistrar el juliol del 1894 i dura poc més de mig minut. I apareixen 2 gats barallant-se amb guants de boxa en un ring petit. Ja el buscarem. L'has de veure, l'has de veure. Continuem amb presidents dels Estats Units. Qui va ser el 25è president dels Estats Units? William McKinley, Rutherford B. Hayes, Andrew Johnson, Theodore Roosevelt. 25è. 25è. Ara faig veure que estic comptant, però no. Pues compta, compta, si està comptant tot el públic, sí o no? No, però... Esteu comptant? Ah, com tots, a casa també estan comptant? Alguna cosa he llegit del 25è president dels Estats Units, però no sé a qui feia referència. Direm Hayes. Marquem-ho. La resposta és... incorrecta. La resposta correcta és William McKinley, que va ser president del 1897 al 1901. Hayes va ser el 19è. És per 6. Per 6, Sis. com som, eh? No, sí, estic amb una llibreta jo per anar comptant. Continuem amb Roma. El 2012, Dovi Leonardi de Roma entra al Guinness amb la pizza més gran de la història. Feia 1.261,65 metres quadrats. Però quin nom li van posar? Octàvia, Vitèlia, Augusta, Clàudia. Ahà. La pizza més gran de la història. Doncs imagino que li devien posar el nom de... potser del Cèsar més conegut, que era August. Posem-li Augusta. Marquem-ho. La resposta és... incorrecta. La resposta correcta és Octàvia, una pizza en honor a l'emperador romà Octavi August. Correcte. Nom, cognom. Què puc fer més per tu? Res més. Ho veus clar. Res més. No, veig negre. Lluís Llach
Lluís Llach. Busquem qui era el protagonista principal del Lladre de Nens. Les opcions les tens aquí davant i, tot i que et sorprengui, n'hi ha una que és la correcta. A veure, en Hi ha una que principi... et pot fer guanyar 6.700 euros. O ho guanyes tot o res. No he vist la pel·lícula i l'hauria d'haver vist, perquè és d'aquelles pel·lícules que... dius, l'hauria d'haver vist. Ens hem de definir. Ahà. Sí, clar, posa't còmode. No, estic esperant a veure si em va fer una il·luminació divina. El Toni Servillo, no. Jean Rochefort, no. Vale, em quedo amb aquests d'aquí. Tinyan, Giancarlo Giannini... Franco Nero. Sí? No ho sé. Jo tampoc, però ho has dit. Has dit alguna Franco cosa. Nero. Franco Nero, marquem-ho ja. Lluís Llach t'està jugant una estampeta. Ai, Lluís Llach. La resposta a la pregunta final del tot o res és... incorrecta. La resposta correcta és Marcello Mastroianni. Llàstima, no ha pogut ser. No ha pogut ser, avui el mestre no s'ha emportat res, però potser en el proper programa té més sort, perquè amb ell, amb el Jordi i 3 concursants més, us esperem en el proper Tot o Res. Gràcies.